nostra postura en aquesta qüestió avui vol ser molt clara. I vam sentir per una banda de dir que el govern fa molts mesos que hi fa feina, i en aquest sentit no en tenim cap dubte, però també hem de dir que fa massa mesos i anys que alguns no hi van fer la feina que s'havia de fer i ara toca resoldre ja d'una vegada aquesta qüestió. I que lògicament s'ha de fer d'acord amb negociant amb els consells insulars, sense cap dubte, però el que hem de decidir aquí i posicionar-nos aquí és en quina direcció. Voldria fer una prèvia en aquest sentit. Una primera és que el sistema de finançament de l'any 2002 era necessari que es revisés. Estava esgotat, era insuficient. No responia al paper institucional que li atorgava ni la llei de consells ni l'Estatut d'Autonomia i a més, però, i és important per al raonament que faré, el sistema estava esgotat perquè no s'havia establert cap vinculació entre la millora del finançament autonòmic o dels recursos de la comunitat autònoma en la millora del finançament dels consells. Tot i que les modificacions dels finançaments autonòmics siguin, i ho han dit sempre i ho seguiran dient, humiliadores i espoliadores, el cert és que les reformes del 2001 del Partit Popular o del 2009 del Partit Socialista van suposar per a la comunitat autònoma alguns ingressos. I, en canvi, aquests majors ingressos no repercutien, no es traslladaven a les institucions, per nosaltres bàsiques de l'arquitectura institucional de les Illes Balears, com són els consells insulars. No és cert, en el cas de Més per Menor, que estigués en contra de la nova llei de finançament dels consells. Estava en contra d'alguns aspectes de la llei de finançament dels consells. No, claríssimament. Quins? Molt clar, perquè ve a l'espàs i a més és important. La llei de finançament del 2014 agafava com a any base un any dolentíssim per als consells insulars i especialment per Menorca, que era el 2012. És a dir, per a definir el nou sistema de finançament es parteix d'un any dolent pels consells, quant a finançament, a més, per més INRI no s'incorporen ni es consoliden les aportacions addicionals que corregien aquests dèficits i per això la llei del 2014 no millora en alguns aspectes o en aspectes importants el finançament de Menorca en relació al 2002. I la conclusió de tot això saben quina és? Que Menorca en la liquidació que s'ha fet, sap què li tocava de bestreta? Res. Res. Transposar el sistema del 2014, tan bo, era el 2012, a Menorca li suposava res, ho havia de tornar tot. Alguna cosa l'haurien de llegir amb aquesta clau. La sort dels Partit Popular és que durant aquests anys, és cert, amb el canvi de tendència econòmica i l'increment considerable dels ingressos, les virtuts de la llei, com és de vincular els ingressos de la comunitat autònoma al millor finançament dels consells, sense cap dubte, però és que sense cap dubte, han diluït i emmascarat certs perjudicis, perquè també els té sobrevaloració del paràmetre població, any base precari, no consolidació d'aportacions addicionals, etc. Per tant, siguem rigorosos. La llei no és ni tan bona ni tan dolenta i des del nostre grup, efectivament, van criticar com era la nostra obligació aquells aspectes que nosaltres consideràvem que eren dèbils. Una constatació, per tant, la liquidació de les bestretes han posat de manifest les debilitats del sistema de finançament dels consells insulars, perquè claríssimament, segons aquesta transposició, a Menorca no li tocava res. Fets i esperit de la situació que vivim i dels textos amb els quals ens hem de basar. Fets. La definició i la regulació de les bestretes és inconcreta, és ambigua, però també hem de dir que ningú s'ha atrevit des del 2008 a concretar-la. De fet, tot el contrari. Tothom les va seguir, millor dit, introduint a les lleis de pressupostos. Mirin les actes del Consell Financer Interinsular. 2008. S'aproven les bestretes sense complir la disposició addicional de la llei de pressupost del 2008. Diu literalment, les quals es liquidaran en els terminis d'acord amb les condicions que determini el Consell Financer Interinsular, que no ho fa. 2009. Consell Financer aprova bestretes i diu la liquidació d'aquestes bestretes, així com les bestretes atorgades el 2008, es farà al llarg del 2010. El 2010, Consell Financer no liquida res i diu que la liquidació d'aquestes bestretes, així com les dels anys anteriors, es faci al llarg del 2011. El 2011 no n'hi ha. El 2012, Consell Financer aprova les noves bestretes d'acord amb la llei de pressupost i diu que la imputació d'aquestes bestretes, així com la dels anys anteriors, es faci de la manera que estableixi la nova llei de finançament definitiu dels consells insulars. 2013, idèntic. Arriba la nova llei de consells insulars. Ho fa? No, no ho fa. I què diu la nova llei de consells insulars? El que s'ha llegit, que ja ho resoldran a través dels pressuposts. Vaja cercle. Vaja, digue-m'ho així, responsabilitat, vaja espectacle. Vaja espectacle. Davant d'aquesta situació, quin és l'esperit que nosaltres volem recollir d'aquí?
tot i que no està escrit o no està clar, perquè no s'ha volgut deixar clar o no s'ha tingut la voluntat, entenem que la voluntat del legislador i de l'executiu era que les aportacions addicionals havien de compensar, poc o molt, un precari finançament dels consells, perquè si no, no té sentit. No tindria cap sentit extradotar un finançament, com és el cas de Menorca, que ja estava ben dotat, si mos creiem la transposició que s'ha fet. Perquè la idea era una altra, era que la millora del finançament autonòmic havia de millorar, havia d'arribar a compensar també els consells insulars. Per tant, o cal concloure que les bestretes estan desvinculades del sistema de finançament ordinari i, per tant, no fer una liquidació en base al nou sistema, com defensen alguns, o, si les volem incloure, aquestes bestretes han d'estar subjectes, creiem nosaltres, a almenys alguna fórmula de garantia de mínims, que han de ser, efectivament, les mateixes que es preveuen als pressupostos o en base a aquelles xifres dels pressupostos. La garantia de mínims no és cap invent nou. Jo vull recordar que l'article 5 de la llei de finançament dels consells ja xerra de la massa de finançament i de la garantia de mínims i diu la quantia del finançament dels consells insulars en concepte de finançament mínim garantit no serà objecte d'actualització. O, per exemple, l'escrit de la Conselleria en la liquidació diu en el càlcul de finançament teòric resultant no s'ha tingut en compte cap tipus de garantia de mínims per entendre que, per definició, no és aplicable amb efectes retroactius. Nosaltres dèiem, si no és amb aquesta idea de garantia de mínims, lògicament el sistema és pervers, absolutament pervers. I en aquest sentit ens agafam a la lletra i a l'esperit de la llei, el 2014, que deia a l'exposició de motius de mitjançant una llei del Parlament s'ha de regular el règim de finançament dels consells insulars fonamentat en els principis de suficiència financera, solidaritat i cooperació, que no pot suposar en cap cas una disminució dels recursos ja obtinguts. En definitiva, jo crec que tenim clar que una liquidació entesa com s'ha fet necessitava incorporar aquest criteri de garantia de mínims. Per això nosaltres havíem preparat, finalment no l'hem presentada, perquè creiem que no era oportú, que en la línia de que instarà el govern de les Illes a continuar a fer feina, perquè el que no és cert és que no s'hagi fet res, s'ha fet molta feina de negociació, però la negociació requereix el seu temps, en el sentit de revisar les liquidacions presentades als consells insulars i establir i introduir una garantia de mínims en el sistema de càlcul. Això era la nostra idea. El resultat final el podem compartir amb la proposta del Partit Popular. No amb alguns termes, ni amb un to, ni amb un llenguatge. Efectivament, nosaltres la proposta de resolució nombre 3 tampoc no la compartim, ens sembla absolutament injusta i d'excessiva politiqueria per voler atorgar el que no és. Ara bé, sí que compartim que és el moment de tancar aquest tema i tancar-lo amb una direcció en la qual s'ha fet feina però no s'ha arribat a un acord. I nosaltres donarem suport, per tant, a aquestes propostes en la línia del que ha fet el Consell Insular de Menorca, amb el qual nosaltres compartim, i dir que si en aquest temps no ens hem expressat amb aquesta rotunditat és perquè estàvem convençuts de la feina que fa i que fa el govern per arribar a un acord, que l'ha feta. Però arribat també en aquest moment, nosaltres hem de dir que la feina que s'ha d'acabar fent ha de ser respectant que s'ha de complir una garantia de mínims i allò que es donava era per millorar el finançament, no per alguna cosa que després finalment pot ser negatiu, perquè és que si no el Consell de Menorca se li hauria d'haver dit clarament. Podria ser que finalment tu hagis de tornar. No, en cap moment, i aquí tenim expresidents, les bestretes eren per millorar i aquella s'establia no de forma no escrita, és ben cert, aquí a Sarró de tots, com a garantia de mínims. Si no era el 100%, com a gran part d'aquesta. Per tant, en aquest sentit, nosaltres defensarem aquesta postura i seguim animant, lògicament, que el govern negociï, perquè això vol dir seguir negociant amb aquest nou criteri damunt la taula. Moltes gràcies.